Bon dia a tothom i benvinguts a aquesta jornada que planteja el Conca per presentar precisament l'avaluació estratègica que és un model d'aplicació a les institucions culturals catalanes. Per nosaltres avui és un dia important perquè tenim la possibilitat de fer públic aquest, el resultat del nostre treball, un treball en el que ens han ajudat molta gent i que ja porta un temps ocupant part del nostre, del nostre temps de treball. Els darrers tres anys hem dedicat part a tirar endavant aquest, aquest model. Eh, hem escoltat la presentació, de, de, la interessant presentació del professor Gillespie. Eh, ell ha estat una referència per a nosaltres, per això el vam voler convidar en el moment en què vam plantejar les jornades. Ara el que d'alguna manera us volem fer eh, explicar és com totes aquestes referències eh, que hem tingut les hem anat aplicant en un model que ja hem provat en algunes institucions culturals. Eh, el que avui us explicarem d'alguna manera està reflectit en la guia que us hem entregat amb les carpetes a l'entrar. Aquesta guia el que fa és un resum dels processos i de les fases que inclouen el model d'avaluació estratègica. Eh, a més a més, per ampliar la informació, a la nostra pàgina web, conca.cat, hi trobareu eh, l'informe complet, avaluació estratègica, model teòric i aplicació, on amb tot luxe de detall s'explica com es desenvolupa aquesta eina metodològica. També a la mateixa pàgina web podreu consultar les avaluacions estratègiques que hem fet fins ara. En concret, la del MENAC, la de l'Auditori de Barcelona, la del Mercat de les Flors i molt aviat ja us podem anunciar que també tindrem disponible la de la Biblioteca Nacional de Catalunya, possiblement durant el mes de maig. Bé, creiem fermament que el model que ara us explicarem ha de contribuir al millor coneixement dels equipaments culturals i ha d'ajudar a que aquests cada cop siguin més útils a les necessitats dels ciutadans a què serveixen. Dit això, possiblement la, la primera pregunta que us plantegeu és per què el Conca? Per què el Conca ha desenvolupat aquest model? Bé, com s'ha explicat en moltes ocasions, el Consell Nacional de la Cultura i de les Arts és una entitat de dret públic que té per objecte assessorar el govern en el conjunt de la política cultural, vetllar pel suport de la creació artística i per la promoció d'aquesta i fer-ne l'avaluació. Per tant, la llei 11-2011 de reestructuració del sector públic va establir, entre altres, que era funció del CONCA l'elaboració d'auditories culturals, als equipaments de la Generalitat i a les entitats privades i públiques que l'incomanen. Aquest és el, mo és el motiu per què el Conca es va posar mans a l'obra i ens van posar a treballar en l'elaboració d'aquest model. A partir d'aquest mandat, la primera qüestió que se'ns plantejava, evidentment, va ser definir el significat exacte del concepte auditoria cultural i, per tant, establir uns objectius eh, quins objectius havia de tenir aquesta intervenció. Només un cop determinat aquesta visió prèvia es podia establir què és el que es volia avaluar dels equipaments implicats per finalment articular el model que complís aquests objectius que ens havíem proposat. El plenari del Conca va entengué que el sentit que la llei otorga al concepte d'auditoria, per als equipaments culturals s'expressa millor sota la denominació d'avaluació estratègica. Per això vam fer aquest canvi. Ja que avaluació estratègica té com a propòsit final l'identificació d'aquells aspectes que caracteritzen els ens avaluats, siguin aquestos de continguts econòmics, operatius o d'organització, per posar-los en relleu i contribuir amb l'anàlisi i posteriors recomanacions a la millora d'aquesta institució. Sapiguent el perquè el Conca es dedica a fer aquests models, anem a veure ja en què consisteixen aquest model. Primer que res, què és l'avaluació estratègica? La valoració estratègica que avui us presentem consisteix en un model per analitzar els equipaments culturals amb uniformitat de criteris. Ens servirà per proporcionar aquesta uniformitat, per proporcionar un estàndard per a tot tipus d'equipaments culturals, amb la complexitat que, com us podeu imaginar, això té. Però amb la virtut d'assolir un marc conceptual que ens permetrà realitzar comparacions entre les diferents organitzacions. A més, aquesta pretesa... A més, aquesta pretesa uniformitat no ha de dificultar la definició d'una eina de desenvolupament lògic i d'aplicació factible que permeti un ús personalitzat a la casuística de cada equipament i que faculti a l'entitat avaluada adoptar iniciatives pròpies encaminades a aquesta millora contínua. D'altra banda, els objectius d'aquesta avaluació es concreten en la valoració de les propostes dels equipaments envers a les necessitats de la societat, la consecució de les finalitats que se li han determinat per norma, bé sigui per la llei de creació, pels estatuts de funcionament, pels programes departamentals que l'impliquen, pels contractes programes que hagin pogut signar i també l'aplicació més eficient dels recursos disponibles. En aquest sentit, l'abast de l'avaluació inclou tots aquells paràmetres que en determinen la qualitat i l'impacte que l'acció de l'equipament provoca sobre la societat. Per tant, l'àmbit de les avaluacions necessàriament inclou aspectes de governança, d'organització interna, de les activitats que es realitzen i de les operacions necessàries per realitzar aquestes activitats. Per últim, és important dir a qui dirigim aquest model. Evidentment, en primer lloc el dirigim a equipaments i institucions culturals de titularitat pública que vinculen la seva activitat a uns objectius predefinits. Però el model també pot ser vàlid per projectes i equipaments privats amb estructura jurídica pròpia que reben el suport de les administracions i disposen d'uns objectius fundacionals vinculats a una determinada estratègia d'actuació. Dit això, anem a veure com vam fer-ho per definir aquest model. Bé, el primer que ens vam proposar era veure quines metodologies s'havien fet prèviament. I aquí la consulta d'autors acadèmics que havien escrit sobre el tema ens va ser de gran utilitat. De gran utilitat. Bàsicament, vam veure de dos fons. Eh, per una banda, metodologies d'aplicació genèrica a qualsevol tipus d'organitzacions i, per una altra banda, metodologies concretes, específiques, desenvolupades des del sector cultural. Anem a veure les primeres, les genèriques. Aquí va ser de gran interès analitzar sistemes i mètodes de quantificació del retorn social vam estudiar el Social Return on Investment de l'any 2012 i també l'Eusco Jaularitza de l'any 2013. Per tant, com podeu veure, són referències, totes elles, molt recents. També ens va ser molt vàlid eh, l'anàlisi de eh, propostes dirigides a l'avaluació de polítiques públiques. I aquí totes les publicacions, les guies que ha publicat l'Institut Català d'Avaluacions i Polítiques Públiques, i VALUE, van ser de gran utilitat. També vam analitzar mètodes d'implantació de qualitat, eh, com poden ser els proposats pel, des, pel Centre de Desenvolupament Empresarial, eh, AENOR o els de l'European Foundation for Quality Management. Bé, eh, pel que fa a les metodologies específiques consultades del sector cultural, eh, per una banda tenim totes les referències que es van agrupar dintre de les publicacions Quaderns del Pecat, on es parlava de dissenys i control en els, en els contractes programa. Pel que fa a la definició d'indicadors, aquí vam tindre bastantes fonts que vam consultar. Una de bastant important va ser el sistema d'indicadors de la cultura i la comunicació del Quebec de l'any 2014, però també es van, fer, es van consultar altres propostes anteriors d'organismes acreditats com l'UNESCO o la Federació Espanyola de Municipios i Provincias. També vam agafar aportacions de l'avaluació per conceptes de control. I aquí eh, els treballs fets pel professor Gillespie, una part dels quals ens ha explicat avui, ens van ser de gran utilitat. Eh, per últim, altres treballs que vam consultar van ser els de planificació pressupostària basada en resultats de Willoughby and Benson i també eh, els de metodologies i sistemes i models de Milagros Gascon publicats per l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. Totes aquestes referències i altres que també hem utilitzat i ara no m'hem esmentat, les trobareu a la bibliografia de l'informe d'avaluació estratègica. Bé, a partir de l'anàlisi de què és el que s'havia publicat i què és el que s'havia fet, el Conca el que va fer va ser proposar el que vam anomenar avalació exante, que amb un caràcter previ i experimental es va aplicar a les tres primeres intervencions, que en concret van ser el MENAC, el Mercat de les Flors i l'Auditori de Barcelona. El treball amb aquestes institucions s'ha basat en el mètode de prova i error, que suposa un aprenentatge empíric i comporta el necessari ajustament de les difuncions que anaven sorgint. El treball, per tant, el treball realitzat amb l'avaluació ex-ante va portar interessants modificacions, incorporacions, que van, d'alguna manera, eh, establir la definitiva proposta d'avaluació de estratègica. Alguna d'aquestes modificacions va ser, per exemple, que es va, donar als eixos es va canviar el paper dels eixos transversals Eh, per adaptar-los a la realitat microeconòmica dels equipaments culturals, a més, és posicionar l'assoliment d'objectius institucionals com un element bàsic de l'avaluació la, i pel que fa a l'anàlisi de continguts, tot i continuar amb la valoració a partir d'indicadors objectius, com s'havia proposat Alexandre, també s'incorpora eh, l'opinió d'experts externs. A més, afegirem la comparativa objectiva dels equipaments analitzats amb institucions de característiques similars però de contextes diferents. I, finalment, es va estimar necessari la inclusió d'una fase de millora contínua que prèviament no s'havia comple... no contemplat en la proposta inicial. Bé, eh, entrem ja en el que és la definició del model. Seguint amb, la eh, seguint amb aquesta, hem de posar l'accent que la metodologia dissenyada es va pensar amb l'objectiu que permetés, entre altres coses, comprovar que l'equipament actua en consonància amb els objectius estratègics propis i els institucionals de les organitzacions superiors que en formen part, identificar les característiques de l'equipament, explicar com és aquest equipament i quins factors en determinen el seu funcionament. També volíem descriure les activitats, explicar què fan i com ho fan. També ens ha de permetre analitzar la gestió en un espectre temàtic ampli, des de les operacions i la logística, eh, fins, passant per aspectes econòmics fins a arribar a l'oferta de serveis dels equipaments, establir una relació entre el servei ofert, el retorn social d'aquestes propostes i la gestió més eficient dels recursos que tenen assignats i, finalment, evidenciar les fortaleses i les febleses de l'organització per poder explorar aquestes vies de millora que són l'objectiu final de l'avaluació estratègica. Bé, dit això, us presentem aquest diagrama eh, on s'indiquen els 11 processos que inclouen el, el model d'avaluació estratègica. Aquests 11 processos estan agrupats en quatre fases per fer-ho més comprensible. Explicaré breument, introduiré breument cada una d'aquestes fases i després el meu company, el Jordi, us les eh, explicarà amb més detall. La primera fase quan comencem l'avaluació estratègica, el primer que fem és plantejar com es sistematitza la recollida d'informació. Per tant, en aquesta fase el que perseguim és obtenir i verificar les dades que l'equipament ens pot oferir. Evidentment, de la correcta compilació d'aquestes dades en dependrà la vàlida, el vàlid resultat de l'avaluació estratègica. D'aquesta fase en formen part tres processos. La definició del marc d'avaluació, l'obtenció de la informació i la seva verificació. Un cop verificada, recollida i verificada aquesta informació, passem a la fase de parametrització. Aquí el que es realitza és, per part de l'avaluat, es descriu i es comenten els ítems i les dades obtingudes. En aquest procés, doncs, hi ha dos, dos processos processos eh, diferenciats en aquesta fase, que són la descripció a través dels eixos transversals i, a més a més, la, la interpretació d'aquests eixos. En la tercera fase es fa l'avaluació dels resultats i les interpretacions. Per tant, mesura el grau de compliment de les finalitats de l'entitat avaluada i es fa evident les conclusions obtingudes en les fases anteriors. Els processos que formen part d'aquesta fase són els d'assoliment d'objectius, les conclusions i les necessàries recomanacions i reflexions finals. Per últim, com us dèiem, vam afegir una quarta fase, que en, en, en el model ex-ante no existia, que correspon a la millora contínua. Consisteix la millora contínua en el seguiment de les ineficiències detectades per a la seva resolució i la implantació de les, de les recomanacions en una dinàmica mantinguda en el temps. Els processos de la fase de millora contínua són el de seguiment, el d'autoavaluació i el d'avaluació contínua. Bé, introduïda el marc general d'actuació, si de cas passo la paraula al meu company Jordi, que us explicarà en detall cada un d'aquests processos. Bé, intentarem ser breus, perquè la informació és molt densa, llavors anirem directament a, a cada un d'ells, passarem llista. Eh, gràcies, Ramon, primer. La primera fase és la de sistematització. Correspon a la planificació de l'avaluació, hi ha la recopilació de la informació necessària. Hi ha tres processos en aquesta fase. La definició del marc d'avaluació, l'obtenció de la informació i la verificació, la verificació d'aquesta informació. El primer procés correspon a la definició del marc d'avaluació. En ell es delimita el marc en el que es desenvolupa la intervenció, és diguem ne la planificació prèvia. Hi ha el marc temporal, eh, quants exercicis agafa l'avaluació, Normalment nosaltres estem treballant en tres exercicis. És evident que quan més exercicis millor, però això també comportaria una sèrie de dificultats que ja coneixeu tots vosaltres. També s'ha d'estipular el marc jurídic. Cal diferenciar quines són les personalitats jurídiques vinculades a l'equipament i les que seran avaluades pel seu interès operatiu o de governància. Què ens trobem? Que com quan anem a avaluar algun equipament, l'equipament no és únicament una personalitat jurídica. Darrere, del Consorci, per exemple, n'hi ha una fundació, a vegades n'hi ha associacions que poden ser amics de, etc etc etc. Què ens interessa? Veure exactament quina eh, o quines d'aquestes personalitats jurídiques són les que realment tenen un impacte amb l'operativa i amb els objectius de eh, l'avaluació i que desenvolupa cada un d'aquests equipaments. Finalment, és necessari un marc operatiu. Ja ho enteneu, que això serà l'organització. Com ens organitzem amb l'equipament avaluat? És la logística de l'avaluació. El termini, els recursos eh, humans disponibles de l'avaluat i de l'avaluador, la planificació i previsió de les accions conjuntes i els mecanismes per l'intercanvi d'informació, cosa prou important. El segon procés és el d'obtenció de la informació, on es recopilen les dades necessàries per a realitzar l'estudi. D'on les traiem, aquestes dades? Com les obtenim? Les obtenim eh, inicialment a través d'unes fitxes d'avaluació. Aquestes fitxes d'avaluació no són més que models estandaritzats, els quals, dels quals en tenim cinc temàtiques. Diguem-ne que amb aquestes fitxes ho volem agrupar absolutament tot, que l'equipament ens doni tota la informació. Són les fitxes de governança, les d'estructura eh, organitzativa, tota aquesta informació la teniu a la guia, la podeu consultar, la fitxa d'activitats i públics, la fitxa d'estructura financera i pressupostària i la de planificació estratègica. Eh? Una altra via per obtenir informació és la documentació específica que ens aporta l'avaluat. Quina és? Doncs aquella que complementa les fitxes que estem esmentant. Serien les normatives, el pla estratègic o contracte programa, si s'escau, els plans d'operacions, els de màrqueting, de comunicació, si existeixen, balanços econòmics, registres de públic, memòries d'activitat, sobretot, i si hi ha manuals de procediment. El treball de camp és una altra via d'informació i es concreta amb la coneixença directa, per part nostra, per part dels avaluadors, i física de l'equipament, i amb entrevistes amb els responsables i amb el personal efecte. El darrer mitjà de d'obtenció d'informació és la recerca, la recerca externa la recerca que fem nosaltres evidentment on busquem aquesta informació al sector, a les administracions públiques que d'alguna manera tutelen aquests equipaments, la informació periodística, que molts cops ens ofereix unes vies que no coneixíem, les opinions d'usuaris, etc. Qualsevol cosa ens val. El tercer procés de la fase, per acabar la sistematització, és la verificació de la informació. És quelcom obvi, hem de verificar la informació. I direu, val, és, és evident. Però per què? L'experiència amb aquestes avaluacions que hem tingut fins ara ens demostra que moltes, moltes vegades disposem de dades contradictòries. Per una banda, les que ens proporciona l'equipament i per l'altra, la que nosaltres podem buscar per fora o ens proporcionen altres agents. El que es tracta és de tindre la informació correcta, contrastada amb l'equipament en qüestió, perquè l'anàlisi sigui correcta. Ens, trobem, ens hem trobat en alguna ocasió que un cop avançat el volum d'indicadors, resulta que una part d'aquesta informació no ens servia. Si l'haguéssim culminat amb aquesta informació, haguéssim donat unes conclusions que els primers interessats en no veure-les haguéssim sigut nosaltres. Per tant, intentem evitar-ho. Passem a la següent fase, seria la fase de parametrització. Què volem dir amb parametrització? Aquesta paraula difícil. Recollida i verificació de la informació, la següent fase, com dèiem, és parametrització. Consisteix en ordenar, destriar i analitzar la informació generada a la fase anterior. I per això utilitzem dos processos. I aquí ho compliquem una mica. La descripció per eixos transversals, i entrem amb la conferència del professor Gilespi, i la interpretació seguint aquest model d'eixos. Amb la descripció per eixos transversals, les dades compilades s'estructuren en ítems comuns. Aquests ítems comuns a tothom són els eixos transversals. Ens serveixen per agrupar i interpretar la informació per conceptes bàsics i comuns. I, evidentment, aquests eixos transversals són la base conceptual de l'avaluació estratègica. Adquireixen el sentit d'aquesta abstracció, baixem el sentit concret, quan les traspassem a indicadors, Bé, els indicadors, inclús amb les preguntes han sortit, com, es, com els interpretem? Els interpretem com a qualsevol element que ens informi sobre l'ens avaluat, qualsevol cosa, sigui un valor numèric, que li diem indicador quantitatiu, pot ser un valor absolut, pot ser una ràtio, les denostades ràtios, pot ser un percentatge, o un valor perceptiu, el que anomenem indicadors qualitatius, els eixos transversals emprats són nou i els diferenciem amb eixos d'eficiència i eixos d'eficàcia. Tenim la tendència a subdividir absolutament tot. En aquest cas, eficiència i eficàcia. Dintre dels eixos d'eficiència, que són els d'optimització de la gestió, els que mesuren l'evolució interna i l'aprofitament que es fa dels recursos, n'identifiquem cinc. El primer, el teniu amb la diapositiva, és el de governança i coordinació institucional. Què descriu? El marc legal de la institució, la planificació estratègica que en deriva i el vincula a uns objectius culturals i socials i la coordinació amb altres institucions per promoure el sector. Tot això ens interessa agrupar-ho dintre l'eix d'eficiència que és governança i coordinació institucional. Alguns dels indicadors perquè, aviam, nosaltres n'hem utilitzat d'indicadors des del primer dia. Què ens passa amb els indicadors? Que a mesura que anem coneixent més equipaments, van sorgint més indicadors. A mesura que anem analitzant altres realitats, alienes a la nostra, n'apareixen més. Què vol dir? Bàsicament, tres grups. Uns de fonamentals, uns de propis i característics de l'equipament, i d'altres que són accessoris. I amb el grup d'accessoris en van creixent i en van creixent i això no ho acabarem mai. Val? El que ens interessa és, amb els mínims possibles, d'alguna manera, no sé si han de ser pocs o han de ser bastants, fer la foto. Bé? Com us deia, aquests indicadors han de ser quantitatius i qualitatius. Per dir-ne alguns en cada un dels eixos, us en cito de ben puntuals. En referència a la governança i la coordinació institucional, aquest primer eix, nombre de col·laboracions institucionals, nombre d'entitats públiques col·laboradores o, per exemple, les activitats de coordinació amb altres equipaments. Aquest seria un indicador qualitatiu. En tenim molts altres i els podeu consultar també amb el document base o a la guia. Segon eix, economia, finançament i gestió de la despesa. Què descriu? El finançament públic, la situació patrimonial, el mecenatge i l'autofinançament i la gestió dels recursos econòmics disponibles alguns d'aquests indicadors que nosaltres hem anat utilitzant o que a més s'han anat repetint amb els diferents eh, ens avaluats han sigut, lògicament, el total d'ingressos d'explotació, el tant per cent d'autofinançament, eh, ben conegut per tots, el tant per cent d'aportacions públiques sobre ingrés, perdó, sobre ingressos, encara més conegut, despesa en estructura i en activitats, índex d'eficiència d'activitats, cost total per usuari, aquest força interessant, o el dimensionament del finançament envers els objectius estatutaris. Allò de, mmm, pel que em dones, no sé si puc fer el que dius que he de fer. Bé? Ja veieu que els qualitatius són més difícils d'objectivitzar. L'eix estructura organitzativa i interacció sectorial, també dintre els eixos d'eficiència, descriu l'organització interna de l'ENS i les relacions externes amb la resta d'actors del sector. Quins indicatius utilitzem? indicadors, perdó. Per exemple, la distribució percentual de personal per naturalesa de funcions, que ens donarà una pista sobre quines són les funcions a les quals s'hi dedica més l'equipament. El tant per cent de coproduccions, siguin catalanes, estatals, internacionals, el nombre d'accions i activitats compartides en xarxa o, com a qualitatiu, la dimensió de l'estructura la envers l'activitat. Si tinc el cap massa petit per un barret tan gran, que en diuen l'eix activitats i públics descriu l'oferta de serveis i d'activitats, així com els usuaris i destinataris d'aquests serveis. És un dels eixos realment destacats. Quins indicadors utilitzem? El tant per cent d'ocupació d'activitats principals i d'altres activitats, per exemple, l'índex de rendiment de produccions, el nombre de visites, visitants, usuaris i espectadors, que és el més, el més comú eh, dels indicadors utilitzats, el nombre d'usuaris per activitat, la definició del públic objectiu per a cadascuna d'aquesta aquest, activitat, introduint aquí conceptes de màrqueting, o, per exemple, també de màrqueting, la política de preus i l'accés. L'eix de paradigma digital, el darrer dels eixos d'eficiència, descriu les noves modalit modalitats de consum que pugui aplicar la institució. La innovació en la producció amb eines digitals, la presència i impacte d'aquestes vies de proposta, i l'ús de la digitalització en la conservació i difusió del patrimoni. Indicadors, alguns de ben coneguts i altres que van sorgint amb la bibliografia consultada o amb l'experiència de veure els equipaments com s'ho fan. Nombre d'entrades a la plana web, nombre d'impactes a les xarxes socials, nombres d'usuaris dels serveis en línia, presència de noves tecnologies en l'activitat i serveis i l'accessibilitat i virtualitat mitjançant el web dels fons i o de les activitats. Fins aquí els eixos d'eficiència. Els eixos d'eficàcia són els d'assoliment d'objectius, aquells que mesuren el grau d'èxit respecte als propòsits preestablerts i la informació de, eh, disponible que tenim d'ells la recollim en quatre eixos transversals. Aquests eixos transversals d'eficàcia, en aquest cas, són el l'equació social, el d'educació, el d'internacionalització, ho diré bé, i el d'excel·lència. El d'equació social, ràpidament, descriu l'accés a la cultura i a la difusió de les activitats proposades per l'equipament, la seva diversitat, el foment de l'associacionisme i la utilització dels serveis culturals que es presten com a motor de cohesió de la ciutadania. Molt lluables, però com els mesurem? En quins indicadors? Per exemple, nombre d'entitats socials col·laboradores, nombre d'accions en el territori, nombre de mesures d'integració i participació social, tant per cent de públic captat en situació de risc d'exclusió social, impacte i dinamització socioeconòmica en l'entorn. La definició de les activitats territorials, o com es defineixen, i, per exemple, de qualitatiu, la descripció dels valors comunitaris implícits que es promouen. Què es vol transmetre? Realment està pensat? L'eix educació. Descriu el nivell educatiu dels continguts, els ensenyaments artístics que promou l'equipament i l'accent educatiu de les activitats que ofereix. Alguns dels indicadors que utilitzem són el nombre d'activitats formatives, el nombre de les sessions d'aquestes activitats formatives, no us amoneu que ho teniu tot a la guia, l'anàlisi dels nínxols de mercat en l'oferta formativa, és a dir, cap a on ha d'enfocar l'equipament el producte que ofereix, i el perfil curricular de l'oferta, com s'inclou la seva oferta en el perfil curricular general. L'eix d'internacionalització, un altre dels importants, descriu la creació i la producció destinada a l'exterior, les xarxes amb agents externs, si són existents, la permeabilitat respecte a altres realitats culturals i l'interès per a altres mercats de l'oferta pròpia. Quins indicadors utilitzem? Nombre i percentatge d'activitats en projecció internacional, nombre de coproduccions i produccions internacionals en l'oferta de l'equipament, nombre de coproduccions i produccions pròpies en l'oferta d'altres equipaments, internacionals en aquest cas, o la participació de creadors o intèrprets, segons l'àmbit de l'equipament, internacionals en activitats pròpies. El darrer eix, el darrer de tots, en aquest cas també el darrer d'eficàcia, és el d'excel·lència. I com mesurem l'excel·lència? Primer, què descrivim amb ella? Descrivim el coneixement i la innovació que promou la institució, el seu reconeixement, sigui intern o sigui extern, i el prestigi intel·lectual, artístic, científic que ha adquirit. Eines de mesura, els indicadors, nombre d'activitats per al foment de la creativitat i el pensament crític, nombre i import dels projectes subvencionats per l'administració estatal o supraestatal, ens interessa especialment els de la comunitat europea, nombre d'articles i comunicacions científiques, grau de satisfacció dels usuaris a partir de l'enquesta pública, i l'aplicació d'estàndards de qualitat i de procedimentació de les activitats, que és un camp amb el qual n'hi ha bastant camí per recórrer. Estaríem parlant de l'aplicació de FQM, de l'aplicació d'ISO, etc. Tornant a l'esquema corresponent a la fase de parametrització, us voldria parlar de la darrera fase, perdó, del darrer procés. Seria, perdó, l'interpretació per eixos transversals. En ell s'aprofita la distribució de les dades per eixos que hem vist anteriorment, mitjançant dos procediments ben diferenciats. Primer, la valoració per part de l'avaluador dels eixos transversals, que per alguna cosa servim. Consiste consisteix en donar significat als resultats dels indicadors, al sentit evolutiu i comparatiu dels diversos exercicis que hem avaluat, a la interpretació dels elements objectius i subjectius identificats, hi ha la, la, la identificació, disculpeu, dels punts forts i els punts febles. El segon procediment, perquè evidentment no som infal·libles i ho sabem, és la valoració per part d'experts externs. Es tracta d'un qüestionari específic que s'entrega a tres experts del sector coneixedors de l'equipament. Us dic tres perquè som els que ho hem utilitzat fins ara. Potser es doni el moment en què necessitem més o potser es doni el moment en què necessitem menys. Depèn. En aquest document es valoren les característiques de l'avaluat a partir d'uns criteris molt, molt clars i que intentem repetir no només amb un equipament concret, sinó amb tots. Són la qualitat, la singularitat, la innovació, valors culturals o formatius, valor implícit de l'oferta i la projecció exterior. Aquestes són les preguntes que se'ls fan als experts, evidentment en el context de l'equipament que avaluen. L'opinió dels experts es contrasta mitjançant, a més a més, entrevistes posteriors, amb les quals, d'alguna manera, ja m'enteneu, anem creuant la informació. Bé, finalment les incloem dintre els resultats de l'avaluació. La tercera fase és l'avaluació i consisteix en mesurar el grau d'assoliment d'objectius i es treure'n les conclusions, aquestes conclusions ens permetran destacar l'excel·lència i indicar les ineficiències si aquestes existeixen. Englobem tres processos, l'assoliment d'objectius, les conclusions i les recomanacions i reflexions finals. El primer és el procés d'assoliment d'objectius. Amb els resultats de les accions portades a terme per l'equipament, es procedeix a la comparació entre els objectius preestablerts, els que venen designats per la normativa, els objectius estratègics i els objectius operatius i les fites que s'han aconseguit. En referència a aquesta comparativa cal advertir la vigència dels objectius previs, és a dir, si aquests encara són vigents. Estem parlant que alguna de les normes tenen més de 20 anys. Per tant, primer valorem si són vigents aquests objectius. La viabilitat de l'estructura de l'equipament respecte a aquests. La seva relació amb el projecte curt i mig termini, i determinar quina és objectivament la part que s'ha complert. Objectivament voldrà dir utilitzant els indicadors. El segon procés de la fase d'avaluació són les conclusions. Corresponen al resum síntesi de tota la informació recopilada i s'estructura en tres apartats bàsics, que alhora les dividem, les, les organitzem en fortaleses i febleses. Hi ha conclusions de caire organitzatiu, Imagineu, són les de governança, les relacions amb altres institucions, les estratègies i objectius i el disseny propi de l'organització. Hi ha conclusions de caire econòmic. Serien aquelles que refereixen a la situació patrimonial, les necessitats de finançament, punt clau, la gestió de la despesa i si existeixen eines de control sobre eh, tota aquesta part econòmica. Finalment, hi ha unes conclusions relatives a l'oferta i al contingut on es relacionen activitats, públic o usuari i l'acceptació social que tenen les propostes. Acabades les conclusions entrem en el darrer dels processos que són les recomanacions i reflexions finals. Des de l'òptica de l'avaluador cal apuntar una sèrie d'aspectes d'interès destinats a la millora i al progrés de l'equipament i per això, com sempre, intentem ser molt organitzats i les dividim en, en tres parts. Per una banda, les reflexions finals, eh, on es relacionen les característiques de l'equipament i les del sector i l'entorn. L'equipament no és un bolet, està ficat al mig d'algun sector i, a més a més, al mig d'una situació socioeconòmica que actualment és la que és. Les oportunitats detectades durant el procés, tot i que l'anàlisi ha estat intern, sí que hem vist algunes llums especials que intentem connectar amb oportunitats externes que també coneixem del sector i que el propi equipament i els altres equipaments que podem conèixer ens han fet veure. Finalment, cal delimitar les responsabilitats entre els actors participants, que són les corresponents als òrgans de govern, als gestors de l'equipament i a l'ens que l'avalua. I acabo, com a cluenda, comentarem breument la darrera fase, i és la de millora contínua, potser és una de les, o potser és la fase que ens exigeix una mica més de, de voluntat. Per què? Per què consisteix en el seguiment de les ineficiències detectades la implementació continuada de les mesures que en permetin la correcció? Què vol dir això? Que es desenvolupen tres processos, tres processos molt clars i que no sempre desenvolupa el mateix agent. Per una banda, el seguiment, per una altra, l'autoavaluació i per l'altra, l'avaluació contínua. El seguiment és el procés on es controlen i corregeixen les ineficiències evidenciades en l'avaluació. Per aconseguir-ho, es posen en relleu determinades evidències de seguiment. Quines són aquestes evidències? Doncs unes són els conceptes de control. No en que nosaltres donem a les fites que cal assolir en la millora contínua. Bàsicament, són els objectius operatius, els que sortien al pla estratègic, el contracte programa, i les recomanacions que hem efectuat en l'avaluació. Seguint el model ja aplicat, les mesurem per indicadors. Unes altres evidències són els conceptes clau, eh? un terme mal llevat del professor Gilespi. Aquests són indicadors emprats en l'avaluació que per la seva importància o per a ser evidències d'una ineficiència, és a dir, que abans ens hem adonat que identificaven quelcom que no estava bé o que es podia millorar, han de ser visualitzats i han de ser objecte de seguiment específic. La tercera evidència del procés de seguiment és la identificació d'innovacions i la implementació de reformes, que consisteix en la traçabilitat de les modificacions que contrarresten aquestes evidències. És a dir, donem unes propostes i aquestes propostes han de ser traçades. Hem de veure com perviuen fins que contrarrestin les ineficiències detectades. Com veieu, és una mica seguint els processos de qualitat. El segon procés de la fase seria el procés d'autoavaluació, que serveix del seguiment per implementar la millora contínua. A partir d'un programa calendaritzat de revisions periòdiques, l'equipament avaluat ha d'articular, i penseu que ja estem parlant de l'equipament, ha d'articular un comitè intern que valori els conceptes de control i els conceptes claus dels quals acabem de parlar i que procedeixi a l'aplicació de les mesures de correcció corresponents. En els següents terminis d'autoavaluació, és a dir, en els anys posteriors, aquesta implementació de reforma serà revisada novament i, si s'escau a partir dels indicadors, s'aplicaran noves mesures correctores. El darrer procés és el d'avaluació contínua. És un procés executat per l'avaluador. Tornem a l'avaluador. Coordinat amb el calendari d'autoavaluacions i que la pràctica no és més que una avaluació estratègica simplificada. Per dur-la a terme, es procedeix a l'actualització dels continguts dels eixos transversals i dels indicadors, a la verificació de les autoavaluacions que, com sabeu, ha fet l'ENS avaluat i a la revisió de la idoneïtat de les mesures adoptades. Amb les dades anteriors, i passat un període estimat de tres exercicis, l'ENS avaluador procedeix a elaborar un nou informe, l'avaluació contínua, amb la redacció de conclusions i de noves recomanacions o propostes de millora. Es segueix en tot això i, per tant, una dinàmica cíclica que és el que se'n diu o es vol dir millora contínua. Tornis a començar. Val? I arribem a la fi. És, eh, o aquest és el model, la metodologia que el CONCA pro, eh, proposa com a eh, avaluació estratègica. Cal dir i permeteu-me dues línies, cal dir que aquest és un model complex i força complert d'anàlisi. Per això és molt difícil d'assimilar, i així nosaltres ho hem entès, inclús a l'hora d'explicar-vos-ho, eh, que en una presentació curta es pugui entendre en la totalitat. Esperem, això sí, que us hagi despertat la curiositat i sabeu que teniu a disposició tot el material a la plana web del Conca. Val? Volem agrair ràpidament, la col·laboració de tots els que ens han donat suport per a realitzar aquesta elaboració. Primer, abans que ningú, perquè han sigut les víctimes, els equipaments, els responsables i el personal efecte d'aquests equipaments, que han entès que la proposta era una oportunitat per reflexionar conjuntament sobre el funcionament del seu projecte, deixant de banda les urgències de cada dia, les urgències quotidianes, aquelles que els hi mengen el temps, i centrant la mirada una mica més enllà en l'anàlisi estratègic, Agrair per la nostra part la necessària confiança i la llibertat d'acció que el plenari de Conca, del Conca ens ha otorgat per realitzar el projecte, especialment a la Mercè Gisbert eh, pel suport incondicional en tot moment. Agrair, no ens podem oblidar, i no volem oblidar-nos, dels companys del Conca per l'aportació, companys que no apareixen en aquesta llista, per l'aportació, col·laboració i sobretot per la paciència. Gràcies per la vostra atenció.